Coloms i tu, per a Núria. Ara de sobte un giravolt, un glob vibrant de dura primavera, em llança als ulls un vol obliqu de coloms. I tu vens amb el capell de pètals, papalloneja, i l'alba que penetra inacabablement els teus cabells. Vens pels meus ulls avesats a mirar-te i sóc feliç, al marge del vent assolellat. Tu vens, i quina jovenesa, quin salabuïdor. Al bell mig de la plaça et diré que t'estimo. Ja sé que no m'escau, cansat, feixuc, manllevada en tant paraules i sentit. Res no redimirem ni amb la tendresa de tot, i tant com hem perdut, com se'ns ha fos, trencades cantonades. Però dona'm la mà, decanta't. Tenim aquest silenci on tu camines, tu i jo, aquesta soledat d'ocells immòbils, gloriosos, mentre la plaça gira volta.